Hem de treballar per guanyar diners o perquè ens necessitem els uns dels altres. Sabem a què destina els beneficis al el nostre banc? Ens farem aquestes i altres reflexions parlant avui amb Joan Antoni Melé. Ha estat el subdirector de la banca ètica Trio 2 Bank, car que va deixar l'any passat per dedicar-se a divulgar l'economia conscient, les empreses sostenibles i l'educació amb valors. Comencem el quarto de reixa. Música Antoni Melé, què tal, com estem? Molt bé, encantat d'estar aquí. Gràcies per, per venir a Canal Terrassa. Uh, Josep, heu estat a Terrassa per participar en aquesta, però pronunciar uh, aquesta conferència al Centre Cultural dins del cicle mm. 90, anava a dir 90 anys per viure, no, 90 minuts per viure, uh, en, a, en el vostre cas per, per pronunciar una conferència amb el títol que amb això ja ens dona peu a, a gairebé parlar només exclusivament del títol. El títol de la conferència ha estat uh, Éssers humans o titelles, l'educació és la clau. Per què aquest dilema de si són persones o són titelles? Bueno, una mica veient com va el món, no? quan estem al segle XXI, veient com va tot a nivell econòmic, a nivell social, a nivell mediambiental, la corrupció, cada vegada tenim més problemes, mm. en una època que mai com ara l'humanitat ha tingut tants coneixements científics, tècnics, recursos econòmics, i bueno, què està passant, no? I per mi el problema no és el que diu l'informe PISA, l'informe PISA de tot això diu que Espanya va malament de matemàtiques, mm i la gent no malament de matemàtiques. Doncs no ho sé com anem de matemàtiques. Aquest no és el problema. El problema és que anem malament d'ètica i de valors humans. Això sí que ho puc certificar, perquè tota la gent que ha ensorrat aquest país a la misèria, tots aquests casos de corrupció que han sortit i que segueixen sortint, preparació tècnica la tenien tota, de matemàtiques, d'economia, estan llicenciats, doctorats... No era formació el que els hi faltava. Els hi faltava un, uns valors humans i una ètica. Si no eduquem amb aquests valors, seguim una societat basada en la por, en la competitivitat, en jo de mirar pel meu, jo de guanyar diners, i això és una manera de tenir-nos manipulats. Això ja ho dèiem a Napoleó, tu infundeix por i els tindràs dominats. I aquesta societat està basada en la por, en la supervivència i en l'ausència de valors, només en la supervivència. Per això jo crec que cal, cal despertar una mica de què estem fent. El problema no és un problema polític, un problema econòmic, el solventarà algú, anirem a pitjor cada vegada, com no reflexionem i canviem l'educació. Està clar que, que l'egoisme és el que està... Tot, es, tot aquest discurs que estàs fent és, va girat en tot la, la paraula egoisme, cada vegada del cap cada frase que dius ah. penses en l'egoisme. No? Uh, parles per això de l'educació és la clau. Uh, podem dir que el mal de tot és l'educació? És a dir, sí. uh, estem actuant la gent, o est, estem actuant amb aquest egoisme perquè l'educació fins ara no ha estat correcta o, no res, o podem estar ben educats no, i el sistema crec... mateix ens ha corromput? Eh, és que crec que no hem educat. És que no és que eduquem malament, és que no eduquem. L'únic que estem fent, i hem confós, hem perdut de vista eh, el concepte d'educar. Educar és una paraula que si un busca l'etimologia ve del llatí, ve d'educere, de d'ex-ducere, de vol dir conduir a fora, educar amb un jove o amb un nen, és ajudar-li a que pugui treure totes les seves capacitats i que pugui viure la seva pròpia vida autènticament. Això no ho fem posem una sèrie de que han d'estudiar, han de saber repetir el més igual possible que ho ha dit el professor, i en base d'això es posen unes notes, en base això hi ha triomfadors o fracassats. Però educar com a éssers humans no s'està educant. No és que s'eduqui malament, és que no s'educa. S'ensenyen coneixements i amb prou fenyes. Llavors, tot el que és ensenyar a pensar poc, educació emocional quasi nula i educació de la voluntat, eh, ni se sap el que és. Aquí, en aquest país, abans de la guerra, es deia que s'ha d'educar cap, cor i mans. Avui no eduquem ni el cap, omplim el cap de coses. Això no és educar malament, és que és no educar. I quan no eduques, animalitzes el ser humà. Mm. I el problema que tenim avui és que estan traient les humanitats. Estem parlant de que bueno, l'informe PISA, l'important són les matemàtiques, les ciències, la gramàtica... Però l'informe PISA no passa, per exemple, al nivell de poesia, de música o de literatura d'un país. De fet, per exemple, el, nom, el mateix nom de la conselleria, eh, primer es deia Conselleria d'Ensenyament, després amb el tripartit es va dir d'Educació, i ara se torna d'Ensenyament perquè es diu que l'escola enseny ensenya, i el, qui educa és la família, és a casa. Eh, L'escola també té un paper d'educar els valors o això és un co una cosa que, que ve de casa? No, és fonamental, els dos llocs i hauríem de mirar de ser coherents, que el que es viu a casa i el que s'ensenya a l'escola més o menys tingués una coherència. Jo crec que això està més enllà inclús d'ideologies i està més enllà de religions. És a dir, no és que ens anéssim una mica a la Declaració Universal dels Drets Humans, hi ha una sèrie de coses de la dignitat humana, que aquesta per mi és la clave, la paraula, no? Hem perdut la dignitat humana. Hem reduït per una sèrie de visions pseudocientífiques, hem reduït l'home doncs a un esglaó més de la cadena evolutiva, un animal una mica més superior, que lluita per sobreviure, i això es va ensenyant impunament a les escoles. L'home és un animal, els animals lluiten, hem de lluitar per sobreviure, i, i això es perd de la dignitat. El ser humà no només lluita per sobreviure, eh, si no diguen per què fem poesia als sers humans, no? perquè per què fem música, o per què pintem un quadre, perquè ens, el ser humà surt de l'àmbit de la necessitat, i fa coses creatives, perquè això és la, la dignitat humana. Això jo crec que s'ha perdut de vista. Poden canviar el nom, més igual que diguin Conselleria, Educació, Educació... És significatiu, com bé deies, però em sembla que ni uns ni els altres... És que inclús jo, jo qüestionaria si depèn d'un govern fer els plans d'educació. No crec que toqui els polítics. Els polítics han de garantir que tothom té una bona educació però parlar dels continguts i dels plans d'ensenyament no els hi toca. Jo crec que s'haurien de crear grups d'experts, de professors i de pares que parlessin, mirem on funciona bé, què és el que hem de fer, però no crec que li toqui la política decidir això. Crec que té d'estar fora de la política. Dius que l'educació ha fallat, que no estem ensenyant, no estem educant. Veus, però, detectes alguns indicis de, del, no sé si algun nucli o alguna història que vagi pel bon camí que s'estiguin començant a fer les coses bé? O encara... Aquí, encara... en aquest país? Sí, en aquest país. Eh... Uh... No. Un, algun comentari m'arriba, alguna cosa. No com jo crec que hauria de ser. És més, em pregunto quan van a Finlàndia, sempre va tothom anar a Finlàndia, mirar que fan a Finlàndia, doncs no sé què deuen fer a Finlàndia, no? A vegades em pregunto si no que no es prenen el vodka de Finlàndia, perquè no anen a res. Sí, a Finlàndia el ha un model educatiu molt clar. Es comença fent això que et deia, els nens fins als 7 anys no aprenen ni a llegir ni a escriure, aprenen a fer altres coses. Aquí estem intel·lectualitzant els nens però per què? Per què volem que els nens aprenguin abans de llegir, escriure i a comptar, a l'ordinador? Perquè seran més competitius. Mm. I això són els propis pares que volen que els fills siguin competitius. Doncs, deies educar a casa. És que ni a casa ni a l'escola, aquest és el problema. Doncs, canvis. Hi ha alguns models pedagògics que a mi m'agraden. N'hi ha, de molt, ha molts que es coneixen que tenen un cert prestigi. Escola Montessori, de Crolí. A mi m'agrada molt la pedagogia Waldorf no sé si la coneixeu, va dir-ho a hi ha centenars, milers d'escoles per tot el món, i tenen en compte aquests tres valors que ja tenien els grecs, Plató ja en parlava, però com que hem tret les humanitats, doncs ho estem perdent tot, parlava de, de l'ideal de buscar la bellesa, la veritat i la bondat, no? com ideals d'una educació. I hi ha models educatius que ho fan, o sigui, en aquest sentit sé que hi és, però com a model social tenir una esperança, no, perquè tothom està basat en amb els coneixements, preparar-me amb un nen es considera que, és, que sortiran molt bones notes de matemàtiques i de ciència. Però llavors això a la pràctica a, a què, a què s'hauria de traduir? És a dir, fer menys hores de, de partir coneixements i llavors fer més treball en equip, més, sí, cooperació, exemple, més cooperació, més, més treball de camp al carrer? de què parlem? Per exemple, eh, qui ha dit que és més important fer arrels quadrades que tocar el piano o el violí? Per què les arts es consideren marginals? O sigui, això només ho pot dir algú que és el que passa, que qui fa els plans d'educació probablement mai ha donat classe en una escola però educar un ser humà és educar-lo amb coneixements científics i tècnics, per descomptat, però amb el mateix nivell i la mateixa proporció, els artístics, però artístic no és que la nena a les 5 de la tarda et fa ballet, això no és artístic, vol dir que a l'escola el propi ensenyament de matemàtiques i de ciències es fa d'una manera artística i que s'ensenyen les arts i que s'ensenyen les humanitats i que fer, un nen des de petit apren a fer pa, apren a cuidar un hort, tot això ha d'estar equilibrat, com abans. El pensament, el cor i l'acció han de tenir un equilibri. Avui tot és cap, però tenim uns problemes relacionals intractables. Cada dia creix la violència, l'agressivitat escolar, a casa, i no ens preguntem al fons del problema. No anem al fons del problema. Fons el fons del problema és que el ser humà, el que té dins, no pot sortir, i com que no pot sortir, hi ha un model educatiu que és clònic, tots els nens igual, quan tots són diferents, aquest és un altre error de l'educació, tots mm. han de fer igual, doncs es mata la creativitat, es mata l'impuls que portes a dins, i clar, que són agressius, i inseran cada dia més, a part de les imatges que estan veient, que això és un altre tema. També. I canviant aquest model educatiu, aquesta manera d'ensenyar, aquesta manera d'educar, creus que que quan siguin grans a l'hora de treballar canviarien aquests valors. Aquesta pregunta que fèiem al principi, si treballem per, pels diners o per, per ajudar els altres, és canviaria? Que, o... Aquest és l'error. Jo, per exemple, jo vaig escriure l'any passat un llibre per joves. Es diu L'economia explicada als joves on els hi parlo, un nou concepte de treball. Quan un fill li pregunta als pares, papa o mama, per tu per què treballes, que això els nens petits ho pregunten, i els pares diuen, ui, amb els gastos que tenim a casa ja cal que treballem, perquè escolta, cal molt diner, això és lleig, això un nen petit no se li pot dir. El nen se li ha de dir, mira, doncs, jo treballo perquè gràcies si al meu treball la gent viu millor. I és igual que facis, és igual que escombris al carrer, que serveixis entrepans o que siguis un, un cardiòleg que operes a cor és igual. El o sigui, nen ha d'entendre que el treball és un servei a la humanitat no que ven el treball per un sou. Dono totes les meves capacitats a través del treball perquè el món estigui millor. Després ja reclamarem un sou digne per viure. I això s'ha d'ensenyar de petit, a través de l'exemple que és com aprenen els nens, per l'exemple dels pares i dels educadors. O si sigui, els nens aprenen per imitació. Si avui tenim els conflictes que tenim, doncs plantegem-nos què és el que estan imitant o què és el que estan veient amb nosaltres. Uh, tu abans has dit que feies... Fet, abans de començar has dit que havies fet més de 2.000 conferències. Uh, moltes a joves, que és una mica el públic objectiu uh, a qui et dirigeixes, uh, quina, resposta, quina resposta ara veus per part d'ells? Bé, bueno, dirigeixo tot tipus de públic, també adults i joves, joves n'hi fent moltes, estan molt més conscienciats del que ens pensem. Ara la gent diu, ui, passen de tot, no passen de res, estan plens d'ideals. El que passa és que perdó, arriben als 16, 17, 18 anys veient-nos a nosaltres que estan desenganyats. I no tens a vegades la sensació aquella que, que tothom t'aplaudeix, tothom, sí, sí, el Joan Antoni té raó, té raó, però un cop se'n van de la classe, doncs, bueno, ja està. És com que ens en oblidat. com bon. quan et parlen de la solidaritat, que tothom s'emociona quan veu segons què, però després se'n va comprar l'iPhone 8. Alguns sí. Alguns canvien, alguns m'escriuen i em pregunten si doncs, orienta'm, no? què puc fer, per on puc tirar. No és fàcil, no ho tenen fàcil. No ho tenen fàcil perquè la pressió mediàtica perquè consumeixin és terrible. O si sigui, ens hem convertit, fixa que els drets humans no se'n parla, ja només parlem dels drets dels consumidors. I consumir, consumir, consumir des de petits... és doncs clar, és molt difícil que s'alliberin d'això. Jo només de puc dir que quan faig xerrades, que sempre em diuen que no m'allargui massa, i m'allargo bastant, els col·loquis s'allarguen tant com la conferència. I, I els veus interessadíssims perquè els hi parlo de la seva vida. El que passa que, amb en una conferència, com bé dius, un dia, per molt que parli, per molt que els hi agradi, jo no els hi puc canviar la vida. Per això dic que hauríem d'estar tots pendents de què estem fent. No els hi podem dir que la vida és, és competició, que han de competir, que s'han de preparar bé per competir, per tenir un bon sou el dia de demà, perquè això és un desastre. Perquè inclús si tenen un bon sou, seran desgraciats, perquè la major part de gent que té treball i es guanya molt bé la vida, estan amb depressions, s'estan prenent pastilles, si no s'estan prenent altres coses pitjors, s'està amagant perquè hi ha un pacte de silenci, l'índex de suïcidi s'ha disparat amb la població que està acomodat, als països més acomodats millor, no s'està dient però això és així, per tant no enganyem a la gent dient que la vida és treballar per guanyar diners per estar ben aposentat, perquè la vida és trobar un sentit a la vida, descobrir quins valors tens, quines capacitats, què t'agradaria fer i lluitar per allò, i això sí que et fa feliç, i això és el que li ha de dir a un jove, Tot el que necessitis em tindràs al teu costat, tinguis confiança, jo també els dic, i heu d'estudiar molt, estudiar, però no per treure bones notes, per tenir un títol, estudiar, llegir, viatjar, dialogar, Vull descobriu qui sou, llavors amb coratge tireu endavant. Mm. Però això els hi ha de dir algú més com que un conferenciant que un dia ha convidat. No, L'entorn no és el discurs que reben. Això m'ho ah, diuen ells mateixos. Ah, eh? Feu conferència per gent gran i per, bueno, per, gent, gran, per gent adulta i per, per estudiants. En el cas del Centre Cultural d'avui el públic és bastant ben, més adult que, que, que jove. Eh, amb la gent adulta hi ha, hi ha, alguna cosa a fer? O, o ho hem d'encarregar tots els joves que són els que realment canviaran la manera de fer. Hem de canviar tots, i jo crec que fins que ens morim tenim temps per lluitar, per canviar les coses. El que passa que hi ha gent... El tema de l'envelliment no és un tema d'edat. Hi ha gent de 30 anys que està envellida, hi ha gent de... Jo en tinc 65 i... i vaig com una moto, i jo fins que em mori, fins que el cos aguanti, lluitaré. La gent que diu, és es que tu ets un somiatruit, és que penses que canviaràs el món. I tant, que el canviaré. Tot no, tampoc em podeu demanar. Però com que no sé fins on puc arribar, doncs jo sempre dic, per mi no quedarà i lluitaré fins que em mori. I em trobo gent de tot, gent amb ganes de lluitar, gent que quan li parlo de banca ètica s'apunta doncs a la banca ètica, o el comerç just, o el consum responsable ecològic, i hi ha gent que diu, a mi no m'atabalis, si jo vaig cansat. Bé, bueno, doncs no t'atabalo, no t'atabalo um, no jo, però la vida fumarà un mastegot per algun lloc, perquè mira el que ens està passant. Mm. Preguntem-nos, ara es, es commemora un any de l'atemptat de París, mm -hmm. hi ha més de 40.000 joves a Europa joves nascuts i educats a Europa que estan sensats que s'han apuntat a l'estat islàmic. 40.000, no mm -hmm. són 4, eh? Home, hi ha gent que diu, és es que els hi han rentat el cervell. I no hem sigut capaços de donar-los un, un ideal millor per lluitar, que ho deixen tot i sacrifiquen la vida per anar a l'estat islàmic? Jo crec que... Però és molt fàcil dir, els hi han rentat el cervell. I nosaltres no els hi hem donat res perquè puguin obrir els ulls. I va pitjor, vull dir que la gent que diu, no matar valis que no volen canviar, bueno, no et preocupis, la vida ja et donarà un mastegot a algun lloc perquè això és insostenible el que estem fent. Uh, M'imagino que quan feu conferències o uh, xerrades a, a joves i adults també entra l'apartat empreses i escoles de negoci, on, on allà mm -hmm. sí que s'ensenya gairebé el, la mateixa filosofia de tota la vida. Allà quina reacció... Us sí. fan fora patades alguna vegada? O... No, Com patades anem? no. A vegades hi ha hagut situacions, perquè jo puc ser bastant contundent a vegades, soc una mica provocador, sempre amb respecte, però no podem ser tan políticament correctes. Llavors, quan em conviden, eh, doncs he de dir el que penso i ho he amb prou contundència. També és cert que des que vaig començar potser fa deu anys a fer aquest tipus de xerrades amb Anna, he vist un canvi positiu. Escoles de negocis, universitats que s'estan començant a replantejar mm, no suficientment, perquè segueixen pensant que l'important és l'altre. Però és una mica obsessió. Jo també he estudiat, jo he estudiat molts llibres de teoria econòmica i la teoria econòmica no serveix per res. És teoria econòmica. L'economia és més senzilla. Teoria econòmica, sí, hi ha diferencials, no sé què, ja, bé, però el dia a dia és que hem de treballar, hem de transformar la Terra, ens hem de relacionar i tothom ha de poder cobrir les seves necessitats. Això és economia. El que més és teoria econòmica. Llavors, sembla que l'important sigui la teoria. i, i fi, Hem creat uns models encarcarats que tothom ho veu que no funciona. Jo a vegades als professors d'universitat, quan em a dic però, però com és que seguiu donant aquell llibre de text que està obsolet? Diuen, bueno, és el programa. El programa, cony, doncs pues canvieu el programa, salta't el programa, jo què sé, però no podem seguir així. Eh, tenim, eh, dic, abans ho he dit, temes molt greus, el canvi climàtic no és un canvi climàtic, ens estem carregant la terra. El mes de gener passat va sortir un informe d'Intermonoxfam que l'1% de la població mundial... Té més diners i més recursos que tot el 99% restant i això empitjora i tenim una violència creixent a tot el món. A què estem esperant per reaccionar? No és que jo estigui dient coses utòpiques, és que si no reaccionem els problemes que ens vindran seran més greus. Uh, Joan Antoni, parlem de, de la banca ètica. Tu vas estar de subdirector de, de Triodos fins l'any fins passat per dedicar-te justament a aquesta tasca més divulgativa, de promoure l'economia conscient, etc. Parlem de la banca ètica. Abans preguntàvem eh, si la gent es pregunta justament els, els beneficis de la seva banca, que els destinen. En el cas de la, de la banca ètica, quina certesa tenim de que destinen els seus beneficis a cultura? És que no són els beneficis. És que aquest potser és el... Preguntes com es fa el negoci a la banca ètica. Jo vaig estar 30 anys en una caixa abans d'estar a la banca ètica. I les caixes, sabeu que feien obra social. Mm. Però ningú ens preguntava, però com feu els diners? A cura... jo he estat 40 anys en banca. Mai cap persona m'ha preguntat si et porto els diners, què en fareu d'aquests diners? Amb què els invertireu? Llavors, no és a què dedicaré una part dels beneficis. Les caixes dedicaven entre un 20 i un 30% dels beneficis a fer obra social, perquè com que no tenien accionistes, ja però ningú preguntava, i com heu fet els beneficis? I aquesta és la pregunta. Mm -hmm. Perquè fer obra social, i no és que vulgui comparar, també la feien els narcotraficants de Colòmbia. No, li enviaven milions a la mare Teresa Calcuta. A Jamaica, jo ara he estat a Jamaica per unes conferències, hi ha un narcotraficant que el poble l'adora, perquè reparteix diners, fa obra social. Ja, però ve del narcotràfic. Mm -hmm. no ho vull comparar, eh? Llavors, el I, problema el no, és no és el que destines als beneficis, el problema és com fas els beneficis. I avui et podria dir que el més greu de l'economia mundial és que el 98 o el 99% dels diners que cada dia circulen al món és pura especulació. No s'està produint res. Mm -hmm i això crea bombolles que rebenten i empobreix la gent. I tots els bancs, i que, bueno, caixes no, perquè han desaparegut totes. Totes. Mm -hmm. És a dir, totes. Alguna li deixen el nom, però són bancs. Les hem sanejat amb diner públic, i ara un cop sanejades les hem regalat els bancs que quedaven. És que és banca ètica, és que si no és ètica no hauria d'existir. Una banca ètica és una que defineix molt clar amb què invertirà els diners dels clients, amb mm -hmm. què donarà préstecs, inversions, i amb què no ho farà, i per què. Primer punt. O si sigui, tenir criteris molt ben definits. Segon, transparència. Els clients han de saber què s'està fent amb els seus diners. Fins l'últim cèntim. I nosaltres, en publicàvem, ho pots veure a la web, amb les revistes que es publica, fins l'últim cèntim. l'auditat a final d'any, hem fet això. Ens podem equivocar, però no tinc res que mm -hmm. amagar. Tercer, limitació de salaris. O sigui, el que guanyava, el, quan jo estava, el president, el CEO del grup, comparat amb l'últim que acaba d'entrar, era 9,5 vegades el salari brut. En banca pot oscilar de 300 a 1.000. Mm. Bé, bueno, doncs aquests tres punts, uns criteris clars, transparència i limitació de les fa que la gent digui en banca ètica. Els beneficis d'un banc no són del banc, és que el banc no té diners, els beneficis són dels accionistes, que en el cas de Triodo són milers i milers, entre ells molts estudiants, gent que vol participar que aquest banc creixi. Però repeteixo, important no és a què destina el benefici, és com guanyes els diners, fent què? Mm. Quin perfil de, de client la banca ètica? Té un perfil de gent molt concreta? Us heu trobat quan, quan feu campanyes de difusió, quan heu busca públic, buscat clientela, hi ha reticències del, de que no ens no. ho acabem de creure? bueno, no. Al principi, quan vaig començar a fer això, a difondre-ho... bueno, jo vaig començar a parlar de banca ètica l'any 2000, amb l'Arcadi Oliveres, que el coneix tothom aquí en aquest país, mm -hmm. Autònoma, i érem una associació que es diu Fets, fets que també ve de finances ètiques i solidàries, i ens dedicàvem a donar conferències per explicar a la gent que en el món hi ha un altre model de banca. En aquell moment només era explicar que hi havia un altre model de banca. Jo vaig obrir la primera oficina aquí a Espanya, de Triodos Bank, l'any 2006, per un problema de permisos, se'ns va retrasar una mica, i ara hi el banc em porta 20 i pico. La manera de difondre-ho ha sigut generalment donar això, conferències a tot arreu, explicar-ho en persona. 2.000 conferències, mai m'he trobat una persona que em digui no et crec. Mai. I el em tipus... Em poden dir, no tinc clar que això funcioni. I el tipus de client? És, és el client jove o no? No, tribut... ja tot. Molt joves, mitjana edat, eh, gent gran, gent gran que també em ve, perquè diu, bueno, vinc perquè el meu fill o el meu net m'ha dit que he de venir. Bueno, doncs pues, pues benvingut el fill o el net, no? Uh, és gent que ha despertat a la consciència eh? i que diu, jo no vull que amb els meus diners es facin coses que estan en contra dels meus valors. Però vull saber de... què es fa dels meus diners mentre jo no els faig servir. I el fet de no tenir oficina, de no poder anar al caixer treure diners sense haver Bueno, no, oficina n'hi ha, mitges. no n'hi ha tantes. Però, no? hi ha tantes però amb la targeta tu pots treure tot arreu i pagar tot arreu. Comissions? Bueno, fins ara no, però ara els bancs grans ens estan, estan tocant els nosos posant unes comissions. Llavors nosaltres estem aconsellant amb quins caixers anar i amb quins no doncs pues igual, perquè els diners es O sigui que eh, estem, la gent està pagant amb targeta, no és un problema, això. Uh, aquí a Catalunya també hi ha una cooperativa, no sé si ho pronuncio bé, COP57, em sembla que sí. es diu. Uh, en aquest cas, amb trio dos bancs, hi ha alguna diferència? Són dos banques d'ètiques sí, diferents hi farem... o, hi ha, o hi ha algun tipus de diferència? COP no és un banc, és una cooperativa. Com veus, els conec molt, a eh, més, han fet moltes coses junts. I també hi ha una altra cooperativa de crèdit, que és FIARE, uh -huh. i bueno, hem fet bolos junts donant conferències uh -huh. durant molts anys. Són models diferents, ells, COP57, es centren en cooperatives i capten estalvi i donen més crèdit a cooperatives, però dins d'aquestes línies, més o menys. Tenim relacions, coneixem, però cadascú desenvolupa un model una mica diferent. Nosaltres és un banc-banc i ells més una cooperativa, però jo diria que compartim els valors al 100% i fan un treball molt ben fet des de fa molts anys, o sigui que, que bé. Uh, Joan Antoni, a banda de les conferències que fas, has publicat dos llibres, un l'has dit abans, L'economia explicada als joves, i l'altre és Dinero i consciència, a qui ens serveix el dinero, que és una mica ho hem estat parlant. També fas uns tallers de consciència, que són un, bueno, un mètode d'autoconeixement, com d'autoexploració i transformació personal. Explica una mica en què consisteix. Tenim un parell de minuts. Eh? Sí, bueno, pues, intento que la gent que d'alguna manera està situada en el món, econòmicament, és igual que siguin empresaris, directius, metges, professors, també eren molts professors, arquitectes, advocats, gent que té una professió i els hi mostro com fent un treball interior d'autoconeixement i transformació personal, la pròpia professió es pot convertir en l'instrument per ajudar a canviar el món. O sigui, veure el treball no només com una manera de guanyar diners i una obligació, sinó l'oportunitat de creixement personal i de transformació del món. I això ho fèiem retiros de dos caps de setmana, normalment, a vegades ho faig condensat amb un, però ser possible en dos, i per lo que va estar dient la gent quan els surt, surten bastant... Eh, si sí, vai al centre, al nucli del ser humà, troba't en tu mateix i mira que la vida és meravellosa i és molt més que guanyar diners. Eh, trobar un sentit a la vida i ser útil als altres és la satisfacció més gran que un ser humà et pot tenir. Ah, Joan Antoni creiem en la teva web, llegeixo del teu web, crec fermament que un altre món és possible, però ho hem de fer entre tots i per això cal un canvi del model econòmic. Posar el centre de l'economia l'ésser humà, no en el benefici. Estic molt esperançat perquè sé que canviarem el món, que està convençut. Eh? Teníem fa uns dies aquí el Fabián Moedano parlant-nos de la reforma horària. Donava per fet que d'aquí dos anys ho farem tot al revés. En el teu cas veig que ho veus... Ho, ho... ho canviarem. Costarà, Quan? però com, com que jo he ja dit... Bueno, jo intento convèncer la gent que s'hi posin ja. Llavors, com que jo m'he compromès la resta de la meva vida, aquest és el meu compromís personal, he ja mentre el cos aguanti, o sigui, no em penso retirar, penso lluitar fins a l'últim moment per canviar el món... Doncs, eh, doncs aquesta és la voluntat. Eh. La gent diu, però és que, és que no ho canviaràs. És que encara que sapigués que no canviaré, seguiria fent el mateix, perquè és l'únic que té sentit. En qualsevol cas, el canvi no ve d'un any per l'altre, sinó que potser parlem d'una generació dues, no? Bueno, eh, i canvien les coses, però hi ha coses que fa 50 anys eren impensables i avui són, i i el que ve és que cada vegada més gent s'apunta, doncs això que dèiem abans, a la banca ètica el consum ecològic, el comerç just, una sèrie de coses que eren, ni es coneixien fa 10 anys i estan creixent ara més d'un 25% cada any. Llavors jo a tothom, a mi quan em pregunten si és possible o no és possible, dic no ho sé, dic, però tu per què vols lluitar? Tu on t'apuntes? I la pregunta és personal amb cada un, no? Va, és que el món, el món no ho sé. Tu què penses fer? Jo lluitaré fins que em mori. Et convido que tu facis el mateix. I això els dic a tots els que m'escolten sempre, hi ha gent que fa cas i gent que no, però ho canviarem. Molt bé, Joan Antoni Melé, promotor de la, de la Banca Ètica. Has vingut a Terrassa per pronunciar aquesta conferència al Centre Cultural. Si les persones són persones o titelles, eh, t'hem rescatat perquè ens vinguis a explicar una mica, una mica tot això. Ens hem quedat curts i seguirem, seguirem parlant. Esperem poder parlar amb tu una altra ocasió. Quan vulgueu. Plaer. Doncs gràcies i fins ben aviat. I vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa amb una nova entrevista. Que tingueu molt bona setmana. adéu Adéu-siau. one to...